meu, és millor. Això és el rock and roll. El rock and roll? Per què es diu És així? el paper de plata reciclable. Ah! D'entrepà. Ostres, que Faig propaganda de part del Capità Enciam, Fes. De la Roser. També és el maqui, de la Roser. Es porta la cervesa amb ampolla, ell. Amb ampolla. I els cacaots amb llauna. Bueno, però ell ho tira, però jo això no ho tiro. No ho tira, no li deixem. No, però ho tira la Rosi. Posarem això, Gemma, ensenya'ns-ho. Està molt bé, no? No, amb la farina del didol. Ah, el pa. Molt bé, molt bé. I això ho venen... Ara ho reparteixen a les escoles, em sembla. Estamos en crisis. I això és com un olé, saps? Ho fregues i ja està. Ah, està molt bé. Ah. I fa la funció de paper d'alumini? Sí, és reciclable. No sé res que... I on es pot aconseguir? A la Mancomunitat, escombraries? Que no sé si ho donen. Però has de portar un bocata molt petit, Home, Un no, bocata de flauta no. no, però li sobra molt, Bueno, no, perquè mira el velcro on arriba. Sí. Aquí. Així Home, l'entrepà, sí, però està molt bé, és que un entrepà més gran tampoc ja... I pots posar dos de la mateixa mida, no? Què vols, què fas, no? Què, aguanta el parxo o què? Jo menjo el bran. Aquesta és la del gel? Que vaig restreta. Estic... No? Això has de posar a la web, això. Jo també. No ho podré tallar. Bueno, és una cosa natural, ens passa molt això, Imma. La Rosó no ha dit, Si dius alguna bajanada, surt tot. No, res, a veure. Fotos ara mateix no està tirant. Porta bastant estona amb la càmera enfocant. Tu saps el que és el YouTube? Aviam els de Cornellà, què diuen? Què opineu de la gent de la Seu? Vinga. Molt canyera, Sí? Inclús pujat. Bueno, de moment quasi bé només hem pujat. Poqueta baixada hem fet, no? Ja arribarà, tot arribarà, no? Sí. L'anell pujada. I els de Girona? On són? Com esteu? Avui sortir internacional, Falta gent de Tarragona i ja... Faltàvem al país. Res a pelar, perquè així en els llocs plans nosaltres no podem. Girona ni Cornellà, res a pelar. Hòstia, a més, és que el boi pots anar posant cosetes. Com ho pots fer tu amb això? Ja no ho saps. No, que serà més llarg que el que has de ser llavors. El del... La que faràs agulletes de la càmera. Sortirà tota la propaganda del nou paper d'alumini. Reciclable. I aquest, Ui, aquest bocata com ha anat. Jo ni me l'he sucat amb tomàquet. està bo. Saps comprar això i allò que tenies tu, que són com... de raïm? Està on? A més fa l'estocalla. Sí. Sí, és perfecte. I no... Per fer un pícnic hauria de ser de quadret. I a Montanissell què? Com es prepara la festa major? A Montanissell aquesta nit farem tornar a ploure aquesta nit, ja veuràs. Home, no pujaran els Aviat tindrem accions nosaltres al YouTube, perquè... Puja, que anirem a provar de ballar la mica. Sempre sent a tu parlar, Sí, no hem donat compte. Deixem de vendre l'orca. S'ha d'anar a una vidilla. Jo tornaré a menjar quan... Clar que sí, ha de parlar com a reportera. Ara hauríem de comentar, mira, aquí veiem els costos desplaçats després de la pujada. Que no sé què de lo més va. Vinagre, va. Saluda. Està bo, He de portar jo la càmera més sovint perquè si no tu no surts mai. Jo és que no puc sortir, tampoc no queda bé. Per això te'n falla tu, perquè no, si no tu ja surts la veu. L'imaginen d'una manera i quan s'acabi l'any hem de fer una foto d'ella, a veure si... Sí, direu, mireu, total, no res de l'altre món. Aquest any per la feina em podríeu fer sortir cintes d'aquestes.
Sí. Ah, pel... El que passa... ¿Ya ha pasado algo, Marco, o qué? Que la pujada cuesta, ¿no? Portem tant pes. On? En Quinoll. No, i a més la geometria de l'equip va funcionar. Aquí vas provar mi banana split. Ai, mal. Sempre té l'únic al cap. Sí. Xisco, què? Bé? Fotut? I avui com que no hi és, s'ha de fer una... Els d'Organyà heu de fer un bon paper. Però, per exemple, a mi la llet de vaca no em senta bé. Fins la temporada que ve crec que no podrem más. Allò com es diu? La temporada que ve... No tenim un municipal molt gran. Home, ja ho deixarem ben entrenar, si voleu. No va dir un dia jo també. El meu avi, tio. I el meu avi saps que es menjava? Cafè de Malta. I és cafè fet amb... De Malta van amb salsa. No, el cafè és cafè de cereal torrat i feien cafè. I se'l sucava, es fotia un bol així mateix de cafè i se'l sucava amb pa torrat, nen. Hòstia, que bo era allò. Me cago en Déu. El dia que fem un giro al cap, travessarem la roca que hi ha... Saps el dia de la Vall del Salze? Que parlaves d'una gallina que era una mala puta? Surt el vídeo, també. Que parlaves amb la Imma. Heu fet un vídeo de la Vall del Vall de... Sí, estan tots penjats al YouTube. I lo de la Vall del Salze, el Jordi deia... Parlàveu de les gallines, no sé què dèieu de les gallines aquell dia. I dius... La gallina aquella del carro se'n va fotre. Ah, ja pot ser. I dius, aquella gallina negra que és una mala puta. Ja pot ser. Hòstia, és que van tindre una moguda amb les gallines del dimés. Hòstia, nen. Hòstia, parlant del dimés, hauria trucat i a veure si ho havien de sopar avui. Ahir vaig parlar amb ell, no li vaig parlar. No? Ara ve pujar, Xavi. Què tal? Ara ve. Estan grabando. Sí, saluda'ls de Cornellà, saluda'ls del teu poble. Tu ets Hospitalet? Bueno, és igual, vinga. Saludeu els del vostre poble. Hola, Frita. Saluda al Yoyas, que te pego leche. Ostres, qui coneix el Yoyas? El coneixeu? No, de la tele. Por suerte. Hace uno y yo. Jo, és el més fàcil. Això. Junto con la cocaïna i el whisky. Després ja enviarem el vídeo. Ah, vale. Enséñasela, a ver. Mira la cámara. Corte. Un poco de respeto al Billy Penn. Fíjate. Cambia tu, hòstia. Ah, la porta així d'aquí davant? I on te la poses, aquí? L'he trencat molt. Ostres, que guai. I com graves baixant? Així, tal qual? S'ha fet un infern. Ostres, que guai. Llavors que la portes posada aquí al davant? Sí. Sácate la tita ahora. Ah, i aquí és quan dius, pajarito, pajarito. Ai! Un micropenis. Rosó, aquest és de Medi Ambient, ens està filmant, que anem per aquí al parc a baixar camins i ara... Qui és de Medi Ambient? Ah, sí? De Greenpeace. I en càmera oculta. Totes les pel·lícules de cabin igual. Accident. Amb un fill que s'acosta. I se veu l'atacar amb una cosa modular. La càmera de el Bernat no, sí. Ven a hacer... Un car de moltes gràcies.